Fallera Major de València de l'any 2023 a la candidata Laura Mengó Hernández. Pertany a la falla Monestir de Poblet, a París i Albinyana, del sector Campanar. Era major infantil de València de l'any 2023. Estic segur que la gent se posa molt nerviosa i diu que acabi ja el rotllo este, no? Paula Nieto i Medina, que pertany a la falla Azcàrrega Ferran el Catòlic.